és el meu nom i només el puc escriure jo. Teresa, digue-li que tinc raó. Teresa. Aquest curs és el primer que surt una promoció de l'escola que va iniciar la seva escolaritat a P3 a l'Escola Mogent. Per tant, són els nens que van començar el projecte juntament amb nosaltres, amb l'equip de mestres. Aquesta escola, per mi, no he anat a cap escola, però per mi és la millor. Ens ho hem passat molt bé, hem fet noves amistats. Jo vaig arribar primer i quan just entrar un nen que està a cinquè, ara que ha repetit curs, que es diu Àlex, just quan vaig arribar em va abraçar. No sé, era molt bon nen. I, bueno, i totes les mestres que he tingut han sigut molt bones i m'han ajudat molt. Aquesta escola és diferent a totes les altres, a l'ensenyament, les professores. Algunes professores, és que totes són fantàstiques, ningú m'ha portat dificultats. A mi, jo, a aquesta escola, si n'hagués anat a altres, de segur que no n'hagués hagut de millors. Per al tema de tot, de l'ensenyament, aquí és el millor. Són els mateixos de quan eren petits, però sí que són nens molt curiosos, nens amb moltes ganes de participar en tot, nens amb ganes de saber-ho tot, sempre tenen preguntes, sempre et pregunten el per què de tot el que proposes, tenen bones propostes i són nens amb, bueno, força autònoms i amb ganes de treballar i de prosperar.